Ernest Maragall i Mira va néixer a Barcelona l'any 1943. És economista i impulsor com a tècnic i polític del procés de producció de la nova cartografia automàtica de la ciutat de Barcelona i també de les finances de Barcelona amb criteris d'eficiència i eficàcia pública. Bon dia, conseller. Bon dia. En primer lloc, donar-vos les nostres mercès per l'assistència a aquesta sèrie que fem de l'ambició de la mesura. Les persones que han tingut influència, que han posat la seva... L'ambició de la mesura. És un molt bon nom, trobo. L'ambició és una passió humana, sí, que com tota passió pot ser, pues, com sempre, no? Positiva, negativa o neutra. A més tenim més bé dificultats per trobar la mesura de l'ambició. No? Exactament. No, ja exactament. Us agraïm la vostra participació en aquesta sèrie i en aquest capítol que avui està dedicat a vos. Ernest Maragall comença a treballar a l'Ajuntament de Barcelona com a informàtic. Posteriorment, va ocupar diversos llocs de responsabilitat, des dels quals impulsar la digitalització dels serveis de la ciutat. Vos teniu una llarga trajectòria amb el que és l'administració pública, l'administració municipal, l'administració del govern de la Generalitat, sempre en termes de numerització, digitalització, sí. Informàtica, que es deia abans. Vaig entrar per aquesta via en el que aleshores es deia Centre Ordinador Municipal, sí. Però és tan lluny que em fa una mica de vergonya. Bueno, de fet... Era en novembre de l'any 1969. La primera entrada es deia, el que passa és que no tinc cap paper perquè llavors l'Ajuntament podria contractar sense papers i sense seguretat social i sense res. No? Però en fi, jo hi era, us ho ben asseguro. I vau estar també al gabinet de programació, que era el... Això uns quants anys després. El cervell de l'Ajuntament. Això es va anar movent una mica de... Això, he dit el 69 al 70, doncs en les primeres eleccions democràtiques, el 79, vaig passar del centre ordinador municipal al gabinet tècnic de programació. Que com era la casa en aquell moment? La casa era era al mateix temps un inventari de desastres, i encara més un inventari d'ambicions, d'ambicions, algunes en poca mesura, però més aviat magnífiques. No? De manera que, en fi, era molt obvi que teníem el privilegi d'estar, com dir-ho, explorant terreny verge. El país i a la ciutat estava tot per fer, i allà hi ha la consciència, els primers anys de la democràcia, d'això la consciència era física, el dia a dia. I això afortunadament va implicar i va arrossegar moltíssima gent. Del gabinet vau agafar responsabilitat sobre el pla de la ciutat directament. Efectivament, sí. Que hi havia l'herència Martorell. Hi havia l'herència Martorell, hi havia una mica aquest concepte que llavors es començava a manegar, de la, com dir-ho, els sistemes d'informació. Havíem de construir el sistema d'informació de la ciutat, de l'Ajuntament, i de més fer-ho de manera que expressés a la vegada a la ciutat en totes les seves dimensions, no? Digitalitzant, però també donant compte de les persones i de la ciutat física, i per tant també de la seva representació gràfica. I per tant, un dels primers objectius que es va plantejar va ser el de passar dels plànols estrictament urbanístics als plànols de la realitat, perquè aleshores hi havia un divorci urbanisme i agenda, diguéssim, no? Un divorci, hi havia un... La dualitat. Cadascú tenia la seva pròpia imatge del món, perquè cadascú l'havia de gestionar des de molt diferents perspectives i objectius, i ens vam plantejar l'objectiu, no sé si impossible, no sé si l'has mesurat, d'integrar allò i de construir un sistema d'informació que fos efectivament compartit, integrat, etc.
Veu trobar una branca que era la hisenda, els cadastres, els galtier històrics, etc. L'altra, la topogràfica, el pla de la ciutat, el Martorell, que feia, però el Martorell ja tenia 40 anys. I de l'altra, efectivament, i de l'altra PGM, diguéssim. I, a més, una estructura superior, que era el Pla General Metropolità, que en aquella època el tàndem Serratosa-Solans l'estava passant el 2000. Però com és natural, les línies no encaixaven ni de lluny. Exacte, perquè eren escales diferents, precisions diferents, topografies... Aquest univers... Com el veu afrontar, intentant unificar, però les dificultats com es van lograr resoldre? Dir que es van lograr resoldre és molt dir. No? Jo crec que vam avançar bastant. Sí. No, es tracta d'identificar productes que tinguéssim els mínims comuns que cadascú dels agents, dels actors, precisaven o seguien o pensaven que podien millorar la seva funció. I, per tant, adoptant... Una de les primeres decisions va ser, precisament, crear el Centre de Cartografia Automàtica, el CCA, amb noms d'aquests servidors que us deia abans, Lluís Sans, Tere Serra, Castellví, etc. Però, d'alguna manera, ja tractant d'anar precisant productes que fossin assumibles des del que teníem, que fossin viables funcionalment i econòmicament, i a més que tendissin a deixar com a pòsit comú, quelcom que fos en fi, no només una inversió puntual, sinó que fos al mateix temps convertit en sistema, no? En un sistema autosostenible i gestionable, etc. Això volia dir baixar escales, volia dir, efectivament, també servir els objectius de coneixement real de la ciutat des del punt de vista parcel·la, propietat, més hisendístic, i fer possible que totes les tasques de planejament i de domini topogràfic s'hi poguessin integrar, efectivament, no? amb aquesta única representació compartida. Segur que recordareu també, potser en parlarem després, no? dels esforços per afegir-hi no només les línies virtuals de l'urbanisme i les línies registrals de la propietat, per afegir-hi les línies reals del subsol, reals però no visibles del subsol. I això va ser una batalla als serveis municipals, les xarxes de serveis. Que amb això més ja vam fracassar bastant. És una assignatura pendent. Encara segueix sent una assignatura pendent. Encara és una assignatura pendent, sí. Però en qualsevol cas, d'aquest punt de vista de construcció d'un sistema d'informació, doncs era tan apassionant com, en fi, com has passat en termes de dificultats. Estàvem topant amb hàbits, amb cultures existents, amb petits mons corporatius perfectament legítims i perfectament reconeixibles, però que, clar, sempre s'havien fet les coses d'una altra manera. No? I nosaltres estàvem plantejant, en quasi tots els casos, doncs, en nom d'un concepte presumptament, pretensiosament superior, que és la integració. Fixa't que llavors això es feia des d'una àrea de l'Ajuntament que es deia informació de base. De manera que amb el Manel Forn al davant, per cert, que en fi, us hi podria afegir també la seva pròpia visió i experiència. Però per tant estàvem quasi inevitablement sent vistos des de totes les bandes com una barreja d'invasors, usurpadors, prepotents dominadors que volíem canviar les coses sense tenir en compte les realitats, les exigències, les urgències, etc. Però aquesta passió de transformar diversos ajuntaments en un ajuntament, sí, la informàtica, sí, el cadastre, l'urbanisme, la cartografia... Jo crec que amb això es pot dir que ens en vam sortir etcètera, bastant. Això, en un període de temps relativament curt, sí, històricament, sí, parlant, va ser una realitat. Va ser una realitat, sí. Va ser una realitat. Sí, sí. Vas buscar a la seva vegada el següent pas, és el gabinet de programació, pla de la ciutat, informació cartogràfica i de base, que és la ciutat municipal. Llavors creeu una empresa ad hoc. Però una empresa amb un objectiu molt específic i molt concret, que és dur a terme el cadastre de la ciutat, i dur-lo a terme en tots els sentits, com a operació. Es va decidir no simplement evolucionar des del que teníem, des dels galtiers,
sinó pràcticament recomençar des de zero, no? tornar a enviar topògrafs i tornar a prendre la mida a cada metre quadrat de la ciutat. No? Això va ser una innovació també, vam buscar potser, sistemes no sé de gestió. Si he vist després, no sé si era un esforç excessiu, perquè en qualsevol cas segueix sent cert que mantenir amb la qualitat deguda al dia aquest tipus de sistemes d'informació doncs és bastant exigent. Però jo crec que sí, que vam fer bé d'intentar-ho. Déu-n'hi-do el que vam aconseguir. Jo no sóc qui per dir-ho. Segurament, i em vaig quedar amb la sensació que ens havien quedat amb el 70-80% dels objectius que ens havien plantejat. Heu dit que des del 69 treballàveu com? Des del 82 vau treballar en la informàtica municipal, que és una altra numerització. Sí. En aquell moment Barcelona va estar capdavantera en molts aspectes, els premis ho reflectien, en el que és la mecanització, la numerització del fet públic. Barcelona com a administració jo crec que sí, que va anar bastant per davant en general amb aquest tipus de tasques de mecanització, de modernització de la seva estructura, de la seva gestió. I ho llegeixo, veu ser successivament regidor d'Hisenda, president del Consell de Districte de Sant Andreu, regidor de Presidència, president tard, de l'INI. Això són els anys 90. Això són els anys següents. Aquesta dèria de numeritzar per conèixer, per preservar, per fer-ho transparent, això potser no es va poder estendre al resta de Catalunya. Déu-n'hi-do el que vau fer des d'aquí, des d'aquesta casa. Sí, però en termes d'informàtica general no vam avançar. Voleu dir que aquí no hi ha una altra manifestació de, com dir-ho, de l'accessió, no sé si anava a dir, de la manca de reconeixement mutu entre nivells institucionals i d'administració? Per què no hi ha hagut una col·laboració més franca, almenys amb aquestes qüestions, entre govern de Catalunya i governs municipals? Ha semblat dominar masses anys o una certa desconfiança o una certa dificultat per definir objectius compartits amb aquestes matèries que haurien de ser, òbviament, d'interès general indiscutible, vull dir que no són políticament de part. No? De 2003 a 2006, Ernest Maragall es va incorporar al govern de la Generalitat de Catalunya com a secretari. Després, en la següent legislatura, en va ser conseller d'Educació. Seguint el vostre currículum, 2003-2006, secretari de govern, i del 2006 al 2010, conseller d'Educació. Com a secretari del govern es van impulsar la informació ciutadana. Es va impulsar cert nivell de mecanització. També, sí, de donar algun pas endavant en aquesta matèria que enteníem que hi havia, en fi, tot un terreny per explorar o un cert retard amb la utilització normal, assenyada, de tecnologies disponibles i assequibles econòmicament, però que tenien un reflex insuficient en termes, quasi diria, culturals, no? En termes de conceptualitzar quina mena de relació havia tenir la Generalitat amb els ciutadans i per tant, tractar d'anar-hi afegint eines de millora en aquest sentit. No? A mi que també traient, en fi, cultura de l'experiència d'allò que se'n deia el 010, desenvolupat a la ciutat de Barcelona, a l'Ajuntament, que va ser en el seu moment, 20 anys abans, jo crec que un avenç molt, molt important. Ens van premiar aquella època. Sí, és una de les experiències. D'aquest període també s'ha de retrocedir una mica, això entroncava amb aquesta visió de tractar de construir algun edifici comú compartit, que és el que representava Localred en el seu dia, amb un altre àmbit, que és l'àmbit de les xarxes de telecomunicacions, però que una mica inclou aquesta aproximació als elements de definició, de base del país i del seu sistema urbà, etc. Potser s'agosaran dir que en aquests primers anys dels 2000, del 3 al 6, per exemple, vam perdre una mica el pas que portàvem, no vam accelerar potser, però veus que en termes de responsabilitat, a partir del 2006, el Departament d'Educació veu també introduir la numerització, introduir la digitalització de les aules. Intentar, sí. Introduir, també tampoc no es... Introduir, en el procés pedagògic en si mateix, vam, en fi, vam
tractar de fer possible un avenç significatiu. Hi havia tota una base existent als centres d'ensenyament digitals? Sí, hi havia fet un bon grapat d'experiències molt, molt importants i molt interessants. Això es va impulsar. Magnífics professionals, passa que eren experiències molt o aïllades, o en fi, no emparades o no coordinades i no convertides en caràcter del sistema educatiu en el seu conjunt. I nosaltres el que preteníem és com ho veu, com la vostra visió al respecte, com la veu? La nostra visió al respecte, nosaltres vam arribar, en fi, com dir-ho, vam constatar que en el moment en què estàvem d'evolució tecnològica i econòmica, la possibilitat de comptar amb equipaments bàsics individuals assequibles, des del punt de vista de ser contemplats amb un sistema educatiu universal, això ja s'havia produït. Els portàtils dels personals no s'havien de regalar. I havien baixat prou de preu, perquè ho fossin. Llavors, home, sí que calia un primer estímul i la Generalitat el feia, però també hi havia una decisió o un model de corresponsabilitat dels propis alumnes i familiars. I crec que això va ser perfectament entès i allà on vam poder arribar, que va ser una bona, molt bona part del sistema, va ser introduït amb èxit, home, amb els elements d'aparentatge que tota experiència que caràcter massiu implica, no? Perquè s'havien de corregir coses, s'havien de millorar, faltava desenvolupaments de soft en el primer moment, però després es van anar produint. Jo crec que és, en fi, amb això, en fi, no crec que exageri si dic que érem dels primers sistemes educatius del nostre entorn i del món tractar de fer bé aquesta passa, que òbviament no vol dir pensar que pots substituir el professor per un ordinador, ni que pots substituir el llibre per una pantalla, sinó que millor és pensar que pots enriquir i efectivament apoderar, donar capacitat i possibilitats d'expressar-se a professors i alumnes i a millorar el diàleg entre ells i de l'alumne amb si mateix. Això es tractava. Com tota innovació genera sempre reticències o efectes col·laterals. Sí, tant. I una de les coses que va semblar és que les administracions locals van començar a subvencionar els pares perquè compressin els llibres de texta, com si comprar un llibre de texta fos una maledicció divina. I això és una opinió personal. Sí, sí, efectivament. Això, que és una contradicció. Això forma part d'aquest debat que ara és més dramàticament inevitable, que és quin és el concepte de servei d'educació universal, què és el que això vol incloure, què vol dir gratuïtat aquí. I havíem arribat segurament a extrems absolutament inacceptables en el sentit de pensar o de deixar que entrés la política electoral en aquest àmbit, a base d'ofertes, doncs jo et regalo això, doncs jo et pago tant, doncs jo... Criminalitzar el llibre, que això mai és positiu. També criminalitzar el llibre, tampoc no que no s'havia fet en absolut. El que és objectivament cert és que una introducció intel·ligent de les tecnologies de la informació amb un bon desplegament pedagògic acompanyant ha de permetre, efectivament, reduir el cost unitari per alumne de l'accés i la disponibilitat del material curricular necessari. Però això és més aviat un avantatge. Ara, el llibre és, en fi, és imprescindible i espero que ho segueixi sent. Esperem, els del segle XX com a mínim ho esperem. Sí, exacte. Conseller, en termes de general, sempre heu impulsat la numerització des de l'origen, el COM, el 69, fins a les últimes responsabilitats i encara avui dia. Què significa conceptualment la numerització, la digitalització, no sols en termes d'avenç, sinó en termes de conducta social? Com ho veieu? Jo crec que significa, en fi, jo crec que té, ho dèiem quan parlàvem de la significació de la introducció de les eines de tecnologies de la informació i l'educació, significava una potència, com dir-ho, de socialització, de fer accessible, és a dir, de pensar en igualtat, perquè fas possible amb una facilitat i amb una disponibilitat quasi absolutes, l'accés i el domini d'un grau de coneixement, és a dir,
fas possible que un percentatge molt important de la societat, dels ciutadans, pugui ser conscient del món en el que es mou i de l'àmbit que li pertoca, de professió, de vida, d'accés a la cultura, etc. Això vol dir normalització, i això és el que està succeint arreu del món. Ara, si això, a més de succeir com succeeix ara per la força dels mercats, de l'expansió de les xarxes socials, que és imparable, a més té un component, com dir-ho, pensat des de l'interès general, per assegurar, primer, minimitzar les desigualtats i compassar els ritmes d'avenç i fer possible que efectivament aquí hi hagi elements d'igualtat, no d'igualitarisme, sinó d'igualtat d'oportunitats. Això és possible amb la digitalització, amb la numerització que diu. A més d'això, hi ha tota aquesta evidència que això que d'alguna manera acaba de començar. Les meravelles que feu en aquesta casa, per exemple, que em feu, perquè alguna conec i alguna em consta, encara no, és a dir, la ciutadania de Catalunya encara no sap que té això, diguéssim, no ho sap prou. Som un servei tècnic del govern de la Generalitat únicament. Però ja m'enteneu el que vull dir, que aquí hi ha el que estem fent és construir també un pòsit de coneixement que no vol dir secrets ni inventari horrible, llarguíssim i avorrit. Vol dir precisament això, vol dir que pel fet de ser numèric, pel fet de ser digitalitzat, permet entrar-hi, pujar, baixar, mirar-se el del dret i del revés, entendre'l, mirar-lo, fer-lo transparent, etc. I això és el que es tracta, això és el que jo crec que reclama, que a més del mercat i de les xarxes socials hi hagi govern, hi hagi consideració i decisió sobre què vol dir l'interès general des d'aquesta perspectiva de la numerització. Vos mateix introduïu el futur. Com veieu el futur des del passat i el present? El futur en termes de... El futur l'hem de veure sempre... A mi sempre m'acusen de ser... En el fons em diuen que soc optimista per dir que soc ingenu. En fi... Prefereixo seguir sent ingenu i pensar que tenim un futur magnífic al davant nostre i que, per exemple, en aquest terreny, aquí a Catalunya, tenim la sort d'haver acumulat ja, de disposar des del punt de vista cultural dels mateixos elements que qualsevol altra part del món i, a més, de tenir el tamany, la complexitat i la capacitat necessàries per, en fi, per formar part en aquest terreny del grup del davant de tot. I no veig per què no ha de ser així, diguéssim, si fossin capaços d'actuar una mica en aquest sentit de país, d'estat, que abans dèiem, i de fer-ho també des d'aquesta responsabilitat institucional compartida. Ara, jo crec que ens falta acabar d'implicar els ciutadans, el conjunt de la societat, en aquesta convicció, en aquesta convicció de confiança en nosaltres mateixos, d'optimisme, de pensar que més enllà de les crisis i de la... Inclús es pot dir, almenys a mi m'agrada pensar, que hi ha algú que diu això fins que no passi la crisi, com si la crisi fos una mena de tempesta que té un recorregut. Home, sí, però si no ens ho mirem i no hi fem alguna cosa nosaltres mateixos, potser li costi molt més de passar, potser haurem d'esperar. Vull dir que l'únic que no podem fer és esperar. I l'únic luxe que no es poden permetre és de quedar-nos aquí en la lamentació i la consideració dels greuges que ens venen d'arreu del món. I nosaltres què? Nosaltres, per exemple, construïm sistemes d'informació numèrics com cal, perquè estiguin preparats per produir, per competir, per conèixer, per ser més savis, per ser més lliures, etc. Una pregunta que fem a tots els entrevistats. Us podríeu definir com a servidor públic, en la vostra trajectòria, per què heu fet el que heu fet, quines passions us han guiat, quins són els motius bàsics de la vostra actuació? Em sembla que han sortit tots al llarg de la conversa, més o menys, però a mi em sembla bé definir-me especialment, moltes vegades ho he fet quan em diuen tu que ets economista o ets polític,
Y digo, no, no, yo soy servidor público. Y casi qualsevol otra cosa, no, en fin, no... No sé si no, no té ni molt menys la mateixa relleu o la mateixa significació que té aquesta consideració. Amb l'evidència que el concepte de servidor públic s'ha d'entendre en el sentit més ample possible. Es pot servir, inclús des del punt més privat que es pugui un imaginar, es pot ser un bon servidor públic. Però vaja, a qui ens referíem amb això? Haver treballat, haver tractat d'afegir des d'aquesta concepció de servei públic doncs, d'afegir valor, d'afegir concreció, d'afegir capital al patrimoni de país, etc. I em sembla que, en fi, que això en si mateix és una experiència immillorable. És a dir, que jo sóc un privilegiat. Sóc molt, molt afortunat d'haver pogut treballar tants anys. A vegades em pregunto amb quin dret, perquè, clar, perquè com que he anat canviant de lloc, doncs m'he anat dissimulant, diguem-ne, no? Però, en fi, com que ara ja s'acaba, en qualsevol cas, doncs ja puc dir-ho més tranquil·litat. No? Gràcies. No? Bé, gràcies a vos, conseller. Molt moltes gràcies per haver acceptat ser testimoni en molt aquesta gust, sèrie. No? Moltes gràcies. Ernest Maragall ha estat un dels grans renovadors de l'administració municipal de Barcelona. Actualment és diputat del Parlament de Catalunya.